L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABASAJA, assegura que la tempesta de pluja, vent i pedra que va descarregar ahir a la vesprada és, en termes de superfície agrícola amb elevada intensitat de danys, la més devastadora dels últims 30 anys a la comarca Utiel-Requena. Tant és així que, segons una primera valoració d'ABASAJA efectuada sobre el terreny, aquest històric temporal va colpejar unes 30.000 hectàrees de cultiu, de les quals quasi 15.000 registren danys superiors al 70% de la producció i llançar unes pèrdues econòmiques de 30 milions d'euros. La franja que s'ha emportat la pitjor part és la meitat oest de la comarca d'Utiel-Requena, sobretot els termes municipals de Camporrobles, Fuenterrobles, Villagordo del Cabriel i Venta del Moro. El cultiu més castigat és la vinya, no sols per la destrucció de collites de cara a la pròxima verema, sinó també per les lesions en la fusta que dificultaran les labors de poda i repercutiran molt negativament en la producció dels anys següents. Bueno, pues nos encontramos ante un siniestro muy importante. Hemos tenido un siniestro pedrisco muy fuerte que se ha centrado sobre todo en la zona Utiel-Requena. Es un siniestro que nos entra desde Cuenca, baja a Camporrobles y de Camporrobles se viene desplazando hacia lo que es Venta del Moro. Tenemos daños muy importantes en el viñedo, en el olivar, en el almendro e incluso en los cereales que todavía estaban pendientes de recolección. En viñedo particularmente tenemos campos totalmente arrasados, daños de pedrisco que no afectan solamente al 100% de la producción actual, sino que van a afectar al 100% de la próxima producción, puesto que se ha roto todo lo que son los sarmientos, todo lo que es la puesta de la próxima cosecha. Hablamos de una superficie afectada con daños en torno a un 70-80% que supera los 13.000, entre 13.000 y 15.000 hectáreas. Y la superficie afectada global, podemos hablar de una superficie tranquilamente de unas 30.000 hectáreas, incluyendo zonas más afectadas y zonas evidentemente menos afectadas. En estos momentos lo que estamos ya es empezando a tramitar a todas las partes de siniestros para agilizar las peritaciones lo antes posible, que se perite con rapidez. Y un hecho muy importante es que estamos en un siniestro muy fuerte, en cultivos muy afectados y cultivos que desgraciadamente se aseguran poco. Hablamos de la uva de vinificación, que ahí podemos estar hablando en torno a un 50% de la producción asegurada, mientras que lo que es el olivar o el almendro es prácticamente simbólico su aseguramiento. ABASAJA sol·licita a la Conselleria d'Agricultura que facilite, com més prompte millor, tractaments fungicides que permeten cicatitzar les ferides en la fusta i evitar així la introducció de fongs a l'interior dels cultius. Si bé adverteix que en moltes zones baixes, a causa de la inundació d'aigua, no serà possible entrar amb maquinària per a realitzar aquests tractaments amb la deguda rapidesa i eficàcia. La tempesta es va introduir en la Comunitat Valenciana pel racó d'Ademuz i va acabar arribant a la mar a través de la Ribera i la Safor, comarques on l'acumulació de precipitacions va oscil·lar entre els 15 i els 50 litres per metre quadrat, acompanyades d'abundant aparell elèctric. Tant en la meitat aquesta d'Utiel-Requena com en aquestes altres comarques, ABASAJA no descarta que vagin apareixent més danys agraris conforme transcorreguen els dies.